Hola, soc en Mig, un dels membres de la comunitat de skate a Manacor des de fa anys i venc a explicar-vos un poc sobre la meva afició, que és l'skate. L'skate és un dels esports urbans més practicats arreu del món i també més reconegut. L'any passat va formar part de les Olimpiades de Japó. A Manacor està guanyant també molta popularitat i s'està establint cada cop més. Ara mateix està en procés la construcció d'un skatepark. Aquest projecte ha estat proposat per la comunitat d'skate de Llevant i l'Ajuntament de Manacor ho ha duit a terme. L'skate és un esport que ha perdurat durant molt de temps, ja que és un exercici molt complet i molt divertit. El sentiment de superació quan es progressa és molt gran i això fa que sigui un esport realment addictiu. A més, encara que sigui un esport potencialment individual, l'aprenentatge és col·lectiu i amb molt de companyerisme. Per això mateix, vos animem a que li doneu una oportunitat.